Després del daltabaix de Saragossa, el toc d'atenció era obligatori. I això és el que ha fet el tècnic Salva Maldonado, que ha reunit a tots els seus jugadors i, més que un entrenament, avui hi ha hagut teràpia col·lectiva. Una teràpia més que necessària i el tècnic ha estat molt contundent. Xerrada té, per una banda, reflexiva, no? De veure on estem ara. De que si algú no tenia objectius, jo crec que ja que va sent hora de tenir-los. Autocrítica total, des de l'òptica de que tothom tenim la nostra responsabilitat i sobretot amb l'aspecte defensiu més, vull dir que no val mirar al costat i enrere o al voltant i si cal donar un pas endavant, que serà exigent amb aquest tema i que els temps s'han canviat, és a dir, a hores d'ara entrem en un punt amb el qual tenim de seguir jugant pressió de tota mena per part de l'entrenador, per part dels mitjans, de la premsa, del públic, tots nosaltres, no només una persona. La bona notícia és el retorn del capità Pere Tomàs, que diumenge contra el València podria posar el punt i final a 8 mesos de baixa per lesió. Està clar que això és decisió de l'entrenador, no meva tampoc, perquè també aquí hi ha joves vinculats que estan fa molt més temps que jo que estan entrenant i haurem de veure qui arriba millor, no? Està clar que si jo durant la setmana vaig evolucionant bé i puc aguantar els entrenaments, podria anar convocat, però bueno, això no... Ara mateix no és el que més m'importa, el que més m'importa és agafar la forma i poder acabar la setmana, no? Que el genoll reaccioni bé i poder acabar la setmana d'entrenaments. D'altra banda, el club verdinegre fitxarà un alent els pròxims dies per reforçar el perímetre, tot i que falta saber com es podrà cobrir econòmicament aquest fitxatge.